Que fugen, temps d'enllà de les roses, de l'esfera, repòs on ets incessant, primícia de promeses, platja amiga, goig que va canviant-se en frec de somni, en lenta cançó de sang, galta teua, amor, gacela íntima, amor, set suau. Els ulls. Ni jo tinc amor més pàtria, pensament ni més oblit, ni té més arrels al dia, ni abril més obert espill, que els ulls, amor, amb què em salves, els teus ulls del cel sumis, meus de vespres generoses, ni tinc més atzar, ni tinc millor soledat, ni un altre fe per aquesta cant ferit. I ara la Mireia. L'arbre ancorat contra la vida, de sang vertical, dintre la fendida calma on s'acullen les deus de l'enyor. Faig guàrdia amb les amb més pròpies espulles. Un arbre esfars que ja no traurà fulles. Un mar o cendra sense pes ni olor. I finalment la Mireia, un que es diu A un suïcidi. Quin vent desclòs, quina aigua desperta o quin tros de silenci et vincla els ulls? Per quina nit camines? Quin mar cuis amb els seus dits corcats? A quina experta carícia has llorat les teues dents? Potser la teua sang s'és aturada d'alguna platja muda o, ja trencada, davalla immensament pels cels serens. Una grapa d'argila i foc, però et fa ara desinvent i en un ressò va agrupant-te les veus de cada cosa. Quin cor se t'ha encetat quan l'has sentida? O pou de fàstic que has fet de ta vida fent definitiu d'una obscura rosa. I finalment, per acabar la ronda nostra, jo mateixa, el nom. Per tot, el teu nom, com una dolça resurrecció de versos meus, de besades útils, el teu nom, amor, per tot em crida, veu meua i eco amb mi, melangiós, repetint-te, repetint-me, em crida, em crides, pregon silenci, pes d'absència, nom, tu, amor, tu fent-te mot.